Amb el punt aprovat avui, en la Junta de Govern únicament es pren l'única decisió possible, que és cancel·lar la contratació d'unes obres que finalment no es duran a terme, tota vegada que ha quedat garantida la protecció d'aquest entorn monumental. És cert que queden oberts alguns fronts a nivell judicial, tota vegada que hi ha un recurs presentat per l'Associació de Memòria Històrica de les Illes Balears. No obstant, des de l'Ajuntament entenem que per qüestions de coherència i de respecte als tèrmics tècnics de les obres que s'encarreguen d'aquesta institució, era precís procedir a l'anul·lació d'aquest contracte. En opinió de l'actual equip de govern, la pretensió dels anteriors governs municipals d'eliminar un monument que forma part de la història de Palma ha costat d'obvis temps i recursos, i no només això, sinó que ha suposat un front de divisió entre els ciutadans. En aquest sentit, ens alegra que les institucions judicials hagin optat per la protecció d'aquest patrimoni. Igualment, creiem que és de justícia elogiar i agrair la feina efectuada pels col·lectius veïnals i ciutadans, així com de l'associació ARCA en defensa del patrimoni de Palma.